Emi ha estat per Albert Pijuan i Areu, que és de Calafell, Tarragona, sota el pseudònim Hermògenes, i ha presentat l'obra que es diu El Contracte. L'autor no ha pogut assistir personalment, però ha delegat la recollida a una companya. Seguint en Sumos, ironia i sacida que ja s'ha apuntat abans, ho llegiré les paraules que en Albert m'ha enviat perquè ho llegís avui vespre. Bon vespre a tothom. A través de la mèdium Maria Melià, jo, Albert Pijuan, m'agradaria fer-me present ara a Capdepera per dirigir-vos un mots des de l'altra punta de l'Atlàntic, des de Xile concretament. Uns mots, primer, d'agraïment i alegria per haver rebut el Ploma de Ferro, el qual considero un dels premis de relats en català més reputats. I uns altres mots, que és el que m'imagino que s'espera en una ocasió com aquesta, relacionats amb el conte premiat, El Contracte. El Contracte va d'un home que es casa amb una dona més jove que ell. Per impedir el que sembla inevitable, que la seva famosa esposa l'acabi abandonant a la llarga per algú de la seva edat, l'home estableix la regla del lliure albir, és a dir, la seva esposa podrà sortir amb tants homes com vulgui, amb l'única condició que, cada matí, quan ell es desperti, ell haurà d'haver tornat al llit nupcial. Establint aquest contracte, l'home creu haver trobat la fórmula per sobreposar-se als estralls que provoca el pas del temps. Ja us anticipo que el conte acaba molt malament. Aquest home ha après massa tard que hi ha coses que són com són i que cap llei humana, per més draconiana que sigui, en podrà torçar el curs. El protagonista del conte creu que pot parar un parany el temps i vèncer, i l'únic que realment aconsegueix és perdre tot el que tenia. Finalment, ell mateix s'acaba perdent en un riu de l'Amazònia, l'oceà verd. D'homes que legislen i són engolits pels mateixos oceans verds que ells han creat, en podem trobar arreu. Perquè tenen la llei, creuen que poden doblegar tot el que hi ha en aquest món i fins i tot el que hi ha en el següent. Pot ser, si algú hagués advertit el protagonista del contracte dels perills del que estava fent, hauria frenat a temps la seva empresa absurda. Només hauria estat un il·lus. Però si després que l'haguessin advertit s'hagués entossudit per arribar fins a les últimes conseqüències, no hauria estat un il·lus. Hauria estat, simplement, un estúpid. I els estúpids, per desitjar el que no es pot tenir, acaben ofegats per les marees que ells mateixos han provocat. Moltes gràcies. I per acabar, clourà aquesta primera part més institucional del senyor Val de Rafael Fernández Mayol,